Barça. La moció 45 per la revisió i control de la posada en marxa de la zona aire d'aparcament regulat a Can Serra. Bé, de nou, com ens agrada fer en aquest grup municipal, aquesta moció sorgeix d'una petició d'un grup de veïns i veïnes del barri de Can Serra. Aquesta moció és una eina mitjançant la qual aquest grup de veïns volen expressar públicament de nou el seu neguit tant per fer la implementació tant pel que fa a la implementació de la zona aire al barri com per les formes amb les quals s'està duent a terme la mateixa. Per tant, amb aquesta moció es vol fer un control de la tasca de govern des de la visibilitat que dona aquest ple municipal i dels compromisos de revisió i adaptació adquirits pels responsables municipals quan es compleixin els 6 mesos de posada en marxa de les zones regulades d'aparcament a Can Serra. En primer lloc, entre aquests compromisos es trobava la revisió del nombre de places assignades per cadascuna de les zones, blava i verda, és a dir, per residents o per visitants. I és que sembla que un nombre molt considerable de places blaves es troben buides diàriament, mentre les residents amb la corresponent targeta acreditativa no troben espai on aparcar. I es veuen obligades a circular pel barri fins que troben un lloc on aparcar el seu vehicle. Això a primera vista sembla que va totalment en contra de la suposada missió ecològica i de reducció d'emissions que motivava aquesta nova ordenació de l'aparcament al barri de Can Serra. Aquesta manca de places verdes per a residents s'ha vist agreujada durant els últims mesos, factor que fa que el càlcul inicial no s'hagi complert, és a dir, per les obres del nou casal de gent gran, per les obres del carrer Peníscola i per la reserva de places durant la festa major del barri, les veïnes del barri calculen que s'han reduït fins a una 60ena de places d'aparcament per residents. Aquesta situació ha estat exposada també pel que l'Ajuntament definia com a interlocutor de les seves negociacions a la implantació de la zona aire a Can Serra, que és l'associació de veïns. Aquesta associació de veïns, mitjançant dues instàncies, ha demanat una rebaixa del nombre de places d'aparcament blaves. No sabem si els responsables municipals han donat resposta a aquestes dues instàncies, a aquestes reclamacions a dia d'avui. Un altre problema que pot semblar insignificant, però que sens dubte afecta a les veïnes del barri, és la no entrada en vigor de la tan promesa aplicació informàtica, aquella APP, per a la gestió d'etiquets i reserva de places. Ara fa any i mig que es va prometre i encara no sabem res sobre aquest tema. Un altre problema concret que està provocant que aquest estiu moltes veïnes tinguin més d'un mal de cap. Si marxen de vacances, mesos de juliol al setembre, i el vehicle resta aparcat al barri, no saben com s'ho faran per canviar el tiquet cada setmana, els multarà també l'Ajuntament, com es va fer amb qui va aparcar a la zona blava per no disposar de places lliures a la zona verda durant la festa major del barri. La implementació de la zona aire i la forma en què s'ha dut a terme han generat molt de malestar a molta gent del barri. Un dels col·lectius més afectats per aquesta decisió de posar en marxa la zona aire d'aparcament han estat els i les comerciants del barri, que després de lluitar i proposar que els consideressin residents a efectes d'aparcament i ser rebutjada aquesta petició, s'han trobat que els tiquets amb el 50% de descompte pels seus clients no funcionaven als parquímetres. Per això, amb aquesta moció, per totes aquestes raons, amb aquesta moció volem posar de manifest dins d'aquest debat municipal que les veïnes tenen veu, opinió i propostes de millora per fer dels seus barris un espai millor i que, a més es mostren disposades a negociar i a treballar per trobar la solució més adient en cada moment. Els demanem major transparència en totes les seves polítiques municipals i que votin a favor d'aquesta moció, que no va més enllà del compliment dels compromisos establerts amb veïns i veïnes de Can Serra. Proposem diferents acords, instar l'Ajuntament a revisar immediatament el nombre de places assignades a residents i a zona blava i adaptar-les al veritable ús que s'ha observat durant aquests 6 mesos d'implementació de cadascun dels espais. En segon lloc, instar l'Ajuntament a posar en marxa de manera immediata l'aplicació prevista i presentada fa un any i mig que pugui facilitar la gestió dels seus tiquets a les persones residents als barris amb zona aire, així com a totes les usuàries d'aquest sistema de control d'aparcament. En tercer lloc, instar els responsables d'aquesta zona aire de l'Ajuntament de l'Hospitalet a eliminar el tiquet de control per a veïnes residents durant el període estival, del 21 de juny al 21 de setembre, com a proposta. En quart lloc,
instar la revisió i adopció de millors condicions d'aparcament pels comerciants de la zona després de sentir les seves valoracions dels primers mesos de posada en marxa de la zona aire al barri de Can Serra.